Els Mossos d'Esquadra han imputat un veí de l'Espunyola de 65 anys per un delicte contra la fauna per la utilització d'arts de caça il·legals i prohibits per la cacera. El suposat infractor, Joan S.M., tenia col·locats en uns marges d'un bosc proper a uns camps llaços flexibles de cercs no selectius i sense topall de seguretat. Els tenia posats per caçar i per capturar guineus i porcs senglars, sense disposar de cap permís per fer-ho ni del títol de paranyer amb la corresponent numeració, indispensable per poder col·locar aquests arcs, que els col·locava en època no hàbil per la cacera i tampoc disposava del permís del titular de l'àrea privada de caça. Els Mossos d'Esquadra van interceptar-li i decomissar 8 paranys no selectius, que són molt eficaços per matar animals salvatges, no fan soroll i permeten atrapar tot tipus de bèsties salvatges, però també animals domèstics. Aquestes trampes causen un gran patiment a l'animal, ja que acostumen a morir per asfíxia, esgotament o per l'amputació d'alguna part del cos. L'infractor ja havia estat denunciat anteriorment pels Mossos i tenia diverses faltes administratives per accions contra la fauna salvatge, com per exemple caçar petits mamífers amb armes de foc de gas o d'aire comprimit sense permís, caçar animals amb munició prohibida o caçar amb armes de foc semiautomàtiques amb més munició de l'autoritzada dins del dipòsit de l'arma, fets pels quals se li havia retirat la llicència de caça i el permís. L'Hospital Sant Bernabé de Berga ha realitzat amb èxit les 2 primeres intervencions de cirurgia de verius i preveu fer-ne 20 més durant aquest any gràcies al nou servei de cirurgia vascular. L'objectiu de l'hospital és que els malalts de la comarca que necessiten aquest tipus d'intervenció no s'hagin de desplaçar d'altres centres sanitaris com havien hagut de fer fins ara. El nou servei de l'hospital ha entrat en funcionament gràcies a l'autorització del Servei Català de la Salut i a la Fundació Altaia de Manresa. Totes dues entitats s'han mostrat molt obertes a col·laborar en tot moment en la posada en marxa de la nova unitat. La Pedrera Capdevila, situada al municipi de Borredà, no té la llicència ambiental necessària per adequar-se a la Llei 3/1998. Arran d'un conjunt d'irregularitats en l'explotació de l'empresa, el Grup de Defensa de la Natura del Berguedà i el Grup d'Independents de Borredà van presentar una denúncia als serveis territorials i a la Fiscalia de Medi Ambient. Després d'uns mesos, finalment, la Direcció General de Qualitat Ambiental ha fet arribar un informe a la regidora Assumpta Duran on s'especifica que l'empresa no ha sol·licitat cap permís ambiental. Llavors el que ens van demanar una mica que nosaltres intervinguéssim a veure què hi podíem fer. Vam estar investigant i vam veure que hi ha una pedrera allà, que és la Pedrera Capdevila, i que aquesta pedrera vam buscar tota la qüestió dels permisos que tenia i tot plegat, i vam veure que tenia les llicències en regla de la Direcció General de Mines i també de Medi Ambient pel tema de la restauració de la pedrera, però que vam veure que no tenia l'autorització ambiental pertinent, que segons una llei del 98 l'hauria de tenir. Segons el document, l'empresa havia estat informada de la necessitat de regulació en diverses ocasions i tenia temps fins l'1 de juliol de l'any 2006 per reglamentar la seva situació. Arran de la irregularitat, l'empresa pot ser sancionada pel Departament de Medi Ambient. L'alcalde de Borredà, Joan Roma, ha volgut especificar que la pedrera compta amb la resta de documentació necessària per a dur a terme la seva explotació i lamenta el fet que el Departament de Medi Ambient s'hagi dirigit a un membre de l'oposició, com és l'Assumpta Duran, i no ho hagi fet directament al govern municipal. Bé, he de dir una mica perquè la gent no es facin un lío amb aquest tema de la pedrera, que ja fa uns mesos que n'estem parlant. Hem de dir que la Pedrera de Capdevila, situada al municipi de Borredà, va fer la petició de legalització l'any 1999 i l'any 2000 la Generalitat va concedir autorització i, per tant, el primer que hem de saber és que una activitat minera com aquesta, la competència no és de l'Ajuntament, sinó que és de la Generalitat. Per tant, va pel que en diem annex 1, de manera que tota la responsabilitat de la tramitació està en mans de la Generalitat. Bé, això és el que vam fer en aquells moments i la Generalitat ens va enviar la documentació d'aquesta pedrera dient que havia donat llicència d'explotació minera per part de la Direcció General de Mines prèvia autorització del Departament de Medi Ambient.